Era una nit molt freda. Era la nit de Reis. Tots els infants estaven al carrer. Les seves cares desprenien il·lusió, esperança, innocència i felicitat. Tots menys una, la Ivet. La Ivet era una nena molt entremaliada i juganera. El seu gran desig era tenir moltes joguines. Per això va decidir anar a dormir d'hora, amb l'esperança que els Reis li portessin tot el que havia demanat. El que no sabia l'Ivet és que aquella nit seria la nit de Reis més especial, vivint el somni d'una nit de Reis. Nina, nineta, ninona, tu sí que ets bufona. Porta'm un món millor. Ay,
roda que roda, la bicicleta està de moda. Cuineta, juguem a fireta. Teva, meva, la pilota de l'Esteve.
Barram, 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 el camió passa pel camp. Trineu, trineu, faré tot el que em maneu.
pastors i pastoretes, vosaltres sí que sou boniquetes.
De sobte, la Ivet es desperta. No sap ben bé què ha passat. Ha estat un malson de joguines? Potser n'ha desitjat masses. Vull canviar la carta. Estimats Reis Mags, aquest Nadal no vull que em porteu joguines. No vull roba ni torrons, ni pastissos ni bombons. El que vull és abraçades i petons. La Ivet ja dorm tranquil·la. Els 3 reis li portaran tot allò que ha desitjat. Abraçades, rialles i petons. Bon Nadal a tothom!